Nosaltres presentem aquesta moció bàsicament perquè entenem que és un moment bastant important per acompanyar i diversificar tota la feina que està fent Dinàmic, que entenem que és una molt bona feina per la ciutat, però també som conscients del moment històric que vivim. Estem enmig d'una de les vàries crisis sistèmiques que té el capitalisme, i el capitalisme sempre acaba igual, amb una acumulació que els que tenen més, més tenen, i els que menys tenen, menys tenen. A partir d'aquí nosaltres entenem que el cooperativisme no és ni més ni menys que una eina d'empoderament, és una eina que ve d'antic, que fa molt de temps que dura. Entenem que és una eina de resiliència col·lectiva i entenem que cal més acompanyament per part de Dinàmic. Entenem que és un fons i una eina de creixement sostingut, diversificat, equitatiu, amb tota una sèrie de valors que ens poden ajudar a transformar, i el fet d'apostar-hi més fermament és allò que considerem que no s'ha pogut fer per manca de coneixement, per manca també fins i tot d'interès d'una part de la societat, però entenem que hem de tendir a compartir per damunt del competir. I llavors creiem que aquesta pot ser una eina molt interessant per acompanyar tota la feina que s'ha fet fins ara a Dinàmic, i per això demanem tota una sèrie de mesures de suport que puguin ajudar a la feina que s'ha fet fins ara i diversificar aquesta oferta que pot oferir la ciutat a nivell d'assessorament i d'acompanyament. Els acords serien, primer, la creació d'un viver municipal de cooperatives i economia social i solidària que doni suport a creació i consolidació d'empreses d'economia social i solidària locals. El viver hauria d'oferir sessions de suport per a la identificació de projectes i la seva concreció en el pla d'empresa, així com informar sobre tràmits, normatives, marc legislatiu, ajut, subvencions, convocatòries, activitats formatives a l'economia social, solidària, gestió empresarial, comptabilitat, etc. Segon, fer una recerca de les diverses ajudes que podrien aportar recursos al projecte, fons estatals per a l'inversió local, plans de cooperació local i altres ajudes vinculades al desenvolupament local. Tercer, preveure espais físics, ja sigui a la seu del Dinàmic o en el nou espai de coworking, per poder desenvolupar en condicions aquesta tasca. Quart, tenir un tècnic assessor, expert que pugui donar suport i acompanyar en el projecte i dotar d'infraestructura que ajudi a dinamitzar el teixit social empresarial que sustenta l'economia social i solidària. I cinquè, una de les funcions del viver haurà de ser impulsar des del municipi jornades d'emprenedoria, fires, trobades i tallers que fomenti la pràctica de l'economia social i solidària per tal d'enfortir els projectes cooperatius. Moltes gràcies. Senyor García, té la paraula. Gràcies. Votarem favorablement aquesta moció. Ressaltar, si en cas, la importància que té l'economia social a casa nostra i que ha anat guanyant pes els darrers anys. Els treballadors a Catalunya del sector d'economia social són 47.600 treballadors. El darrer any s'han incrementat en 1.619, era per veure la importància i la rellevància que té. També, com deia el regidor, en èpoques de crisi, l'economia social ha estat el que ha tingut més capacitat de resiliència, és a dir, han trobat maneres de resistir a aquestes situacions que no sigui la clàssica d'expedients o acomiadaments. Hi ha hagut molta menys reducció de personal en el cooperativisme i economia social que en l'empresa tradicional. Per veure una mica també la importància, perquè a vegades segons amb qui parla sembla com una cosa més o menys folclòrica, dir que a casa nostra la facturació de l'economia social representa el 2% del producte interior brut. Per tant, estem parlant d'aspectes molt rellevants. Llavors, tinc un dubte si quan plantegen la proposta és un nou viver o de les explicacions, o el que jo he entès, que he sentit del senyor Raül o d'alguna de les coses que deia ara, m'ha semblat entendre que seria més que demanar uns nous espais de viver d'empresa,
seria aprofitar poder algun espai del coworking, si es necessita algun altre espai doncs, que ajudéssim a cercar-lo, bé sigui a Dinàmic o si és més espai amb altres punts d'espais ja existents. Jo entenc que és això el que es demana. Llavors apuntar també algunes coses perquè sóc absolutament dels convençuts que l'economia social és una de les apostes importants i llavors em sembla que entre les mesures caldria cercar també acords per millorar el finançament d'aquest tipus d'empreses, bé sigui amb la banca tradicional i si és possible amb la banca ètica que és més predisposada diguéssim a facilitar aquest tipus d'ajuts, doncs fer-ho. També existeixen a nivell supramunicipal xarxes com la de Municipis per l'Economia Solidària de Catalunya, amb el qual caldria buscar aquesta col·laboració. A casa nostra tenim, a part de la cooperativa de la Fageda, que segurament és la que més sona a tothom, però tenim un volum important de cooperatives. Tenim la de 3, tenim la del Petit Plançó, tenim la de l'empresa de resiliència dels companys d'Èrica i moltes altres. I dintre de l'economia social també s'entén, diguéssim, aquests grups de consum que existeixen a casa nostra. Per tant, estem parlant d'un aspecte molt rellevant, més del que alguna gent es pensa. Per tant, poder caldria també que Dinàmic d'alguna manera acollís a totes aquestes empreses creant algun tipus de taula de concertació per veure necessitats, propostes que es poden fer. Vull dir, bé s'ha tingut molt clar amb el sector porcí que calia dinamitzar les empreses del sector, ajudar-les i tal, i em sembla que poder amb molta més modèstia, però amb aquesta mateixa idea em sembla que caldria avançar en aquest sentit. I des de Dinàmic o dels tècnics o tècnic que es posés a la disposició d'aquesta economia es poden fer també moltes altres coses i a vegades són coses tan senzilles i tan complicades com trobar nínxols d'oportunitat. A vegades la gent a nivell individual no els sap trobar, però des d'entitats de promoció econòmica i aquesta relació contínua amb les empreses i amb el sector econòmic veus possibilitats de cobrir certes necessitats que es pot, diguéssim, fer a través de la cooperativisme o l'economia social. I la darrera cosa que volia apuntar també és que caldria fer un esforç en què hi ha activitats econòmiques que les administracions, en aquest cas estic pensant en tots els ajuntaments de la comarca, es subcontracten a empreses privades i jo estic convençut que amb una bona feina això es podria cobrir des del món de l'economia social i no de les empreses privades. I si avança, ho dic com un petit exemple, el tema de la recollida, per exemple, domiciliària. Per tant, aquí estem davant d'una oportunitat de negoci que està a l'abast d'empreses petites i que no cal aquestes grans empreses tipus Florentino o d'altres, sinó que ens pot permetre la creació d'empreses locals de tipus social. Per tant, totalment d'acord amb la proposta i que hi ha per mi un camp per córrer molt important i que cal aprofitar-ho. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres també estaríem en general d'acord amb aquesta moció i és més, moltes d'aquestes accions que especifica la moció que demanen els seus acords ja es fan, jo entenc que ja es fan des de l'Ajuntament d'Olot, des de Dinàmic ja s'estan fent o ja fa temps que s'estan fent en aquesta ciutat. Per tant, en tot cas és sumar una mica la idea de que s'ha d'ampliar aquest servei, però ens consta que això que s'està fent. Jo sóc un gran defensor també de les cooperatives, sobretot perquè vinc del món agrari i justament de la cooperativa més important que hi ha a la ciutat d'Olot en aquests moments és la cooperativa del Camp d'Olot, que és una cooperativa agrària que està situada just a Olot. Vostè ha citat cooperatives, però algunes d'aquestes estan situades amb altres, amb la comarca, no? Però en tot cas també avui aquest matí la Junta de Govern de l'Ajuntament d'Olot ha aprovat un contracte de lloguer, renovar un contracte de lloguer a una altra cooperativa que també tenim a la comarca, és la cooperativa La Vall d'en Bas, la sala de La Vall d'en Bas, doncs, per també doncs, afavorir-li la comercialització dels seus productes a través del lloguer d'aquestes sitges que tenim a l'estació i per tant ho trobo molt, molt positiu. En tot cas hem d'anar buscant sinergies en aquest sentit, però penso que anem en el camí, per tant, ho votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Quintana, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sí, nosaltres també votarem a favor de la moció
i ens agrada el que diu. És veritat que algunes coses ja les entenem, aquesta dinàmica es fan, i altres que es podien fer. Doncs, hi ha una música que ens agrada molt de la moció, que és el concepte de viver d'empreses, o de... hi ha altres noms, Bueno, això està inventat, És veritat que segurament des de dinàmica es fa molta feina, i els tècnics fan molta feina d'acompanyament, d'informació, de formació, d'assessorament, però nosaltres entenem que el concepte de viver d'empresa, sigui de cooperativa o sigui viver d'empreses de tot tipus, diguéssim, és un entenem així, a veure si ho hem entès bé, és un pas més endavant, no? És un lloc on s'ajuda que les empreses, a part de que es formalitzin i comencin a caminar, si no obtinguin un espai on puguin començar a créixer, diguéssim, abans de volar soles, no sé com dir-ho, però que s'entengui que és una cosa que nosaltres ja portàvem al programa electoral i em sembla que és una de les coses que la ciutat es podia plantejar de fer un pas més, i tenir un lloc on es puguin crear aquestes situacions, aquest ecosistema on una persona que vulgui crear una empresa doncs pugui fer els seus primers passos i pugui ser acompanyat i pugui també conviure amb altres empreses o amb altres gent d'aquest perfil. Molt bé, moltes gràcies. I en nom de l'equip de govern, senyora Núria Zambrano. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, començar dient que la moció la votarem a favor, tot i que com vam llegir el títol que posava creació d'un viver municipal de cooperatives i economia social solidària, no vam parlar amb el Rol, però vam especificar una miqueta el detall de la moció, i realment quan ho ha explicat s'entenc que no voleu crear un espai nou, que no esteu demanant això, sinó que ja aprofita el que hi ha, que des de Dinàmic o des del coworking, quan s'iniciï, no el limitarem en cap cas, primer perquè és privat i ficaran les normatives, però no es limitarà a dir cooperatives no en poden venir, ni molt menys, o sigui que totalment a favor de que dins el coworking, si hi ha alguna cooperativa que encaixi bé, hi haurà 16 taules, 16 espais, i la gent hi pot accedir i encantats de que ho facin. I una miqueta, com ja deia el senyor Guix, informar que des de l'any 2017 l'Ajuntament de la Tot es va adherir a un ateneu cooperatiu que existeix des de principis de l'any passat, que rep una subvenció de la Generalitat de Catalunya, i que aquest ateneu té tres zones. Té la zona de Girona, té la zona de Garrotxa i Ripollès i la zona de Figueres. A la Garrotxa ens toca un tècnic a mitja jornada, que el tenim situat al Núria Social i que només dona informació de cooperatives. Per tant, a Dinàmic, cada cop que ve algú per formar una cooperativa, li mirem, com en un dels punts que teniu aquí dels acords, que hi ha algú que busqui subvencions per la persona que vol muntar una cooperativa, evidentment ho fem amb tothom que ve, sigui cooperativa o no, si es pot tenir algun ajut, l'informem i l'ajudem a tramitar aquest ajut, i si és una cooperativa el dirigim a l'Oriació, on té una persona 4 hores que només fa això, cooperativisme, ajudar les cooperatives. Altres accions que s'han fet és que, per exemple, l'any passat es va fer unes jornades amb assessories d'Olot, però realment quan algú vol muntar una assessoria una cooperativa costa una miqueta, llavors no hi ha gent molt formada dins les assessories aquí a Olot, i se'ls va fer unes jornades de formació que juntament amb aquesta persona de la Núria Social doncs els encamina i els ajuda a formar-ho. Tal com ha dit el senyor Guix, doncs tenim cooperatives importants aquí a la nostra comarca i que ens agrada que continuïn creixent, i que al final el que donen és treball i riquesa a la Garrotxa, que és del que es tracta, no? Aquesta persona, doncs, es diu Laura, i està allà a mitja jornada, ja fa un any i mig que hi és. Aquest any s'ha tornat a treure les subvencions, s'han tornat a acollir, fins i tot s'ha incrementat, des de la Generalitat ens hi hem acollit, ens l'han donada, i això, que si bé el títol no era, potser costava d'entendre, però un cop parlat i vist que no, ni s'ha de contractar ningú, ni s'ha de crear un espai nou perquè ja hi és, doncs en nom de l'equip de govern votem a favor, i qualsevol cosa que puguem fer per col·laborar ho farem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera. Si vol, té la paraula. Sí, bàsicament això, aclarir una mica que considerem que ara mateix no cal un espai nou, tant de bo que calgui. Crec que és un objectiu que hauríem de tenir, que calgui pel tema del cooperativisme i per Dinàmic pròpiament, vull dir que la necessitat comporti un creixement exponencial
i nosaltres considerem que amb l'economia social cal que creixi tant com sigui possible i més. I llavors recordar un apunt del senyor García, que en aquest cas el tema de la xarxa d'economia solidària es va presentar una moció i va ser tombada, com manament sabem. Estaria bé replantejar-ho de nou, aviam si algú s'ho replanteja com una cosa vàlida i important per fer créixer la ciutat en un sentit més ampli. Algú vol fer alguna altra intervenció? Crec que l'aprovaríem per unanimitat. Sí? Doncs la donaríem per aprovada.